Gràcies per convidar-me. I a vosaltres per estar aquí. El que volia aprofitar jo l'ocasió era per explicar o per parlar més d'un model d'organització i com dins del nostre model d'organització el coneixement intentem que estigui imbricat i que estigui present en diferents àrees, que és més un model global de com gestionem coneixement i com posem en marxa experiències de gestió del coneixement dins del marc de l'organització, que no tant experiències concretes de comunitats de pràctica. Aleshores, el que volia era articular una miqueta la presentació en tres productes concrets que per nosaltres estan relacionats, al mínim perquè comparteixen una mateixa filosofia o una mateixa atribució de la importància que li donem al rol del coneixement i al compartir coneixement dins el context d'aquesta organització. Us explicaré tres pinzellades, perquè no, tampoc no hi ha gaire temps per entretenir-s'hi, del que és el projecte de l'Anella, que és un entorn de gestió, de difusió i activació del coneixement pel nostre usuari final, pel client, que és l'empresa catalana. Us parlaré de l'experiència d'allò que tenim més semblant a comunitats de pràctica d'acció, que és el nostre treball d'acció, de l'Anella, i us parlaré també d'un entorn més privat que tenim, que és el nostre CRM corporatiu, que de fet hem treballat molt i hem pensat molt com un entorn de gestió del coneixement molt més que un entorn de gestió de projecte. Per tornar de volta a la manera en què us he explicat, passaré de petit a gran o d'intern cap a extern. Per començar, el nostre CRM corporatiu, més que una aplicació literal de les sigles de CRM, d'entorn de gestió de relació de clients, el que hem fet més és construir un entorn de gestió del coneixement que tenim sobre els nostres clients. Jo parlo en clau d'Acció i en nom d'Acció. Acció és l'Agència Catalana de Suport a l'Empresa Catalana. Per tant, el nostre client final és molt clar, és l'empresa, l'empresari, és el professional. Per tant, el que sabem d'aquesta empresa per nosaltres és clau per poder donar un servei que estigui a mira de les seves necessitats i de la seva trajectòria amb nosaltres. De cara a nosaltres, per tant, el CRM era un entorn, era una eina on compartir coneixement sobre el que sabíem dels nostres clients a través de les nostres diferents portes d'entrada. Volíem compartir aquest coneixement de cara a que els poguessin anar traçant un itinerari pels diferents serveis, programes, ajuts i entorns amb els quals podem ajudar a l'empresa. De manera que aquí la idea de compartir coneixement, la clau de compartir coneixement era clau, no només perquè el nostre servei és evolutiu i les empreses van passant d'un producte cap a un altre, sinó perquè venien de dues tradicions, de dues organitzacions prèvies. Acció fusiona fa, bueno, segons com es compti, fa alguns mesos o fa 3 anys, i és el producte de les antigues agències de suport a la innovació i de suport a la internacionalització de l'empresa catalana. Per tant, venim de dues cultures organitzatives diferents, amb un seguit de productes diferents i que ara intentem posar en fila i combinar com un tot, entenent que estratègicament per a una empresa o per al nostre client final, internacionalitzar-se i innovar són les dues cares de la mateixa moneda. El que volia també aconseguir amb el CRM corporatiu era intentar connectar gent que treballava plegada, connectar col·laboradors, que a la part d'un procés d'una persona pogués formar part del procés, de l'inici del procés d'una altra persona. Volíem també unificar els punts de vista que tenim respecte a clients. No hi havia res més descoratjador per un usuari nostre, per un client nostre, que era entrar per la porta i que ell sapigués més dels programes que estava fent amb nosaltres que no pas els nostres propis col·laboradors. Per tant, el que volíem amb aquest CRM era compartir el coneixement de la trajectòria, de l'evolució que estàvem tenint aquesta empresa, aquest client, amb nosaltres. Al final, el que volíem, i aquest era el que jo l'he encarregat d'explicar-vos com havia d'utilitzar el CRM, el que volíem era tenia el coneixement de l'organització, el coneixement de l'organització amb una ment única. Per tant, la diapositiva que els posava i que sempre generava una alta expectació era la imatge dels cilons de Galàctica o dels bords de Star Trek. El seu avantatge competitiu de cilons i de bords era que compartien coneixement. Per tant, la insistència de clau era per això guanyen o per això haurien de guanyar més teòricament aquests elements dels seus usuaris o clients o víctimes que eren els humans, per compartir el coneixement. I aquest era l'element clau que era el que volíem donar com a element d'avantatge competitiu respecte al producte. Al final, la fórmula era molt senzilla. Els estàvem dient que no era un producte tecnològic, i això era una clau molt important, era no tant perdre la por de la tecnologia, sinó que veiessin que el focus no era la tecnologia, sinó que era una barreja de metodologia, de treball, per tant, organització i disciplina de treball, amb tecnologia, evidentment, i també amb un compromís de treballar tots de la mateixa manera. El CRM al final acumula informació sobre les nostres entitats principals, que són sobre empreses, sobre gent que coneixem i sobre projectes que desenvolupen amb ells, i l'indicador principal que es trobàvem quan havíem d'explicar com fer-lo servir era sempre la manca de temps. Jo crec que és un element comú en totes les experiències en què estigueu participant vosaltres. No tinc temps per fer això, no tinc temps per aportar als altres. L'indicador central era aquesta manca de temps i l'atribució que estàvem fent de manera més o menys explícita de que li faltava temps per fer un treball que no era productiu. O sigui, que t'estaven dient que el treball que havien de fer en un entorn de CRM, en un entorn de compartició de coneixement, era poc productiu comparat amb altres. L'element central que vàrem trobar durant les exposicions treballant amb 300 persones
de com funcionar era la personalització. Vam estar desenvolupant pel mateix CRM, que és un entorn col·lectiu de recollida d'informació, un seguit d'eines que permetien personalitzar les cerques i els camps. De manera que això el que feia era anar assimilant, com els bots de Star Trek, per cert, anaven assimilant els processos de totes les àrees per anar portant-les cap a aquest entorn. De manera que el que aconseguíem era, el que estàvem aconseguint, i això ho estem posant en marxa de manera massiva ara, era que a la pressió per coneixement d'utilitat col·lectiva fos major que la pressió del coneixement d'utilitat individual. És a dir, el que volíem era que sempre hi hagués un guany superior pel col·lectiu i l'argument de venda, l'element clau de venda interna, era que era útil pels seus processos personals. Per tant, la personalització era l'element clau o està sent l'element clau perquè això vagi penetrant en l'organització. Tenint en compte tots els inhibidors i dificultats que suposa posar en marxa un dispositiu d'aquest tipus. El segon element de gestió del coneixement i de compartició del coneixement d'acció que volia explicar-vos avui són aquestes comunitats de pràctica o grups de treball de l'anella d'acció. Això us explicarà en la segona part de la jornada, més detall, l'Ignasi Alcalde, que ha estat la persona que ha col·laborat amb nosaltres amb aquest projecte el darrer any, fins fa alguns mesos. Per tant, jo donaré només dues pintallades molt clares i que vinculen el grup de treball amb el model general de gestió de coneixement de la casa. Nosaltres tenim un portal on donem coneixement cap a l'exterior, tot el que parlo després. Aquest portal es connecta amb unes comunitats de treball que serveixen més per networking entre empresaris i, finalment, com a part d'aquest mateix entorn, tenim ara mateix 21 comunitats de pràctica o de treball on el focus que fem sobretot és el treball col·laboratiu. L'esquema o la certificació de productes que es marca aquí dins seria un portal obert de coneixement, unes comunitats on el que es fomenta és el contacte entre membres que comparteixen sector empresarial i finalment un grup de treball on el que intentem és articular el treball col·laboratiu. De dreta, no sé vos, ja què és, d'esquerra a dreta el que veuríem seria que l'entorn obert és on tenim més persones, on l'entorn és més obert, on la relació que tenen els usuaris amb el contingut és com a consumidor, sobretot, i on el que es prioritza és per a aquests usuaris l'adquisició de coneixement, l'estalvi de tendències i el rebre inputs que poden ser útils en el seu dia a dia. A l'altre punt, a l'altra part d'aquí, els grups de treball són entorns més privats, amb menys participants, on intentem fomentar, fomentar que es doni un treball col·laboratiu, és a dir, que aquests consumidors vagin sent una miqueta més productors o més consumidors d'aquest contingut o d'aquest coneixement. I que es vagi, una miqueta com estava comentant ara l'Enric, és cap a una cerca col·laborativa de solucions. Això, evidentment, és complicat, però com a mínim estem creant un entorn i una inèrcia que permeti anar cap aquí. El que estem veient en aquest treball, que són entorns de treball col·laboratiu que intenten consolidar relacions que permetin fomentar a nivell extern la comunitat empresarial i a nivell intern la productivitat del treball, el que estem trobant és que és un punt de trobada entre col·legues, gent que treballa junts, col·laboradors, gent que treballa amb nosaltres com a acció però que està en l'organització, i usuaris finals, clients, les tres C's de col·lega, col·laborador i client, les tres dimensions del nostre públic, intern, híbrid i extern. Entenem que això és una eina molt més de dinamització digital que no pas de gestió del coneixement més o menys estàtic. El que volem també amb això és construir una estratègia coherent que ens ajudi a treballar cap a l'exterior com volem treballar cap a dins. Tenim un dels elements clau del nostre pla estratègic que parla d'efecte mirall, és a dir, treballar amb les empreses com volem treballar amb nosaltres i viceversa. I després l'element diferencial entenem és que no és un canal de comunicació sinó que és un espai d'interacció. Aquest seria l'aspecte d'un nostre treball, que és un dels que hem dissenyat més pensant en client extern, que és integrant empreses com en part dels nostres programes, que és un programa d'acompanyament a les empreses per millorar la seva gestió empresarial, que és el 360. Per tant, els hi creem un entorn com aquest, on compartim els nostres gestors de projecte, comparteixen l'espai amb l'usuari final, amb el client, amb l'empresa. Per anar cap al tercer, per tant, més o menys vaig bé, l'espai obert amb el que treballem i amb què portem aquesta idea de que el coneixement és l'element clau per fomentar o per aconseguir la nostra feina és l'anella. L'anella la connectem a nivell d'estratègia corporativa amb un seguit de serveis que donem a les empreses i amb un seguit d'ajuts que donem a les empreses. Aquests serveis i ajuts, que moltes vegades són allò més visible, perquè és aquesta part de cultura més assistencial que tenim a la mesa catalana, l'ajuntem d'activitats, és a dir, espais on intentem divulgar, on intentem treballar amb les empreses i fer que s'adquireixin aquells valors que intentin millorar la productivitat, la competitivitat, la capacitat d'innovació, la capacitat d'interpretació de les empreses catalanes. Aquest entorn de generació d'activitats l'acompanyem d'un espai de coneixement i networking que és l'anella i les seves comunitats d'interès, les seves sis comunitats d'interès. El motto, la missió, la mantra clau és que entenem que per nosaltres el coneixement és l'element clau per potenciar la productivitat empresarial. Però segurament podríem
treure la segona part d'aquesta frase i aplicar-la a qualsevol dels vostres entorns de treball. És el coneixement element clau per punts suspensius, segurament. Per parlar una mica de l'evolució, el 2005 obrim l'anella com un entorn fomentant que les empreses internacionalitzen, o sigui, per distribuir contingut d'internacionalització de les empreses, més vinculat a COPCA. L'any 2007 s'integra COPCA i FIDEM, per tant, fem un entorn que és més de l'empresa en xarxa, diríem aleshores, per tant, barreja innovació i internacionalització, i de fet, ahir mateix estàvem llançant el nou portal de l'anella, per tant, no podia evitar parlar-vos-en avui, ja que us tenia aquí reunits. El dia 29 de novembre de 2010, és a dir, ahir, convertíem aquest producte de l'empresa en xarxa en un entorn molt més orientat en el seu objectiu, que és distribuir coneixement i fomentar el networking empresarial. Aquesta renovació l'hem fet en tres pols, ho passo molt ràpidament. Un ha estat un disseny d'usabilitat des del principi, és a dir, a nivell tecnològic hem deixat de banda una miqueta la mirada tecnològica i hem mirat més quina és la interacció de l'usuari amb el contingut i ho hem redissenyat a partir d'aquí. Només després ha entrat la tecnologia, després ha entrat el disseny i finalment hem canviat el llenguatge de com parlar i de com explicar els nostres productes. Aquest ha estat el punt principal i el punt de partida de la renovació. El segon ha estat una miqueta l'estructura de l'iceberg que estava comentant el Daniel. És a dir, per sota d'aquest dibuix i per sota d'unes imatges que es veuran i que queden molt més xules ara que abans, el que hi ha és una gran construcció d'un tesaurus conceptual on intentem endreçar tot el contingut, tot el coneixement i etiquetar tot el coneixement que tenim a l'organització. Aquest tesaurus el construïm a través de diccionaris de la plataforma tecnològica que utilitzem, que és l'iceberg, com els companys dels Illes Balears, on el que definíem era etiquetàvem de manera separada diferents elements semàntics que per nosaltres marcaven aquest contingut. Aquesta seria l'estructura d'aquests diccionaris. En tercer lloc, i aquí és on estava realment on hi havia una peça o un volum d'informació o de treball molt gran, era qualificar el contingut. Teníem un gran volum de continguts, n'hem trobat uns 1.900 que valgués la pena salvar, que només teníem una informació o molt plana o bé inexistent. No teníem etiquetes, no teníem segmentació de la informació. El que hem fet amb aquests 1.900 continguts, i encara se'n queden 500 més per no li diem migrar perquè no les fem migrar, les fem qualificant, les fem posant totes les etiquetes que tenien, que no tenien, és elaborar-ne títols, resums, descripcions, és a dir, segmentar el contingut de manera que sigui comprensible per les màquines i de manera que sigui digerible pels humans. I ara estem en el procés de llançament de la nova anella. De fet, us podia passar un vídeo que no us passaré per no esgotar més el temps, però sí que us volia passar un seguit de pantalles del que és l'aspecte de la nova anella. Aquest és el portal en què estem treballant, si algú recordava l'anterior, podríem dir que qualsevol part escrita com la realitat seria mera coincidència. L'element central, el motor de treball, és el banc de coneixement, és a dir, un motor de búsqueda molt potent amb el qual estem treballant en posant-hi totes les categories i etiquetes que hem estat definint i en la que hem estat qualificant el contingut. La peça final, la pàgina final de contingut per nosaltres la més important, perquè és aquella que es veu realment i on es consumeix el contingut, i aquí el que hem volgut és treballar tant en claus d'aspectes 2.0, és a dir, connectar en xarxes socials, com aspectes 3.0. A partir de l'etiquetatge i de la qualificació del contingut hem intentat parlar o intentar crear un funcionament relativament semàntic. Si voleu, 3.0 posem entre cometes i posem en minúscules, però sí que estem intentant que a la mateixa plataforma, a partir d'allò que sap i d'allò que aprèn dels continguts, pugui suggerir continguts que siguin de l'interès de l'usuari, perquè el que fa és connectar coneixement i no connectar simplement articles. El que volem a la nova anella, i amb això pràcticament acabo, és construir un nou ésser viu que està molt vinculat a la nostra organització perquè parla del coneixement que tenim i que treballem amb els nostres usuaris, que està concebuda per buscar la millor relació entre usuari i contingut, que està construïda sobre un esquelet del tesaurus corporatiu, per tant d'aquest banc d'etiquetes corporatiu, que està potenciat, que està musculat pel gran volum de continguts que hi hem carregat, que molts d'ells ja venien de la llei anterior, però el que han fet ara és donar-nos una dimensió completament diferent, que està molt obert a l'entorn 2.0, que està en el sentit molt curat a les xarxes socials i després que parli molt el llenguatge de l'organització. Jo entenc que la nostra organització, i aquest és el nostre color corporatiu i és allò que pintem les parets i que ho posem per d'arreu, aquest verd, aquest és el batec que fa que també internament funcioni, l'argument amb el qual aconseguim que internament funcioni. És a dir, alinear molt l'objectiu d'aquest producte i la resta de productes de coneixement amb el que són els objectius finals de l'organització. Per tancar una miqueta la presentació i complir el temps, per nosaltres, amb aquesta explicació, el que volia era posar molt en relació un entorn de treball privat, com és un CRM, que a més està no només privat, sinó que està blindat i que hi ha un acord de confidencialitat bastant estricte a l'hora d'utilitzar-lo, amb un entorn híbrid, com són els de treball, amb el qual hi col·laborem col·legues, col·laboradors i clients, amb un entorn final de treball directe amb el client, amb l'usuari final, que són els empresaris professionals. Tot això que està articulat per la mateixa filosofia, que és aquella que us parlava abans, no? Del coneixement com a clau, compartir coneixement com a element clau per aconseguir productivitat. I fins aquí arribat. Gràcies.